Aquesta vegada hem triat l'últim llibre que s'ha traduït del Joan Fante, A l'oest de Roma, que va publicant 1984 amb unes traduccions molt acurades del Martí Sales. El Joan Fante és un autor secret, poc conegut. Jo no el coneixia. I entre hi ha un sector de públic que sempre el comprava, i jo m'havia fet una imatge falsa de que era una cosa molt dura. És la història d'un senyor casat amb uns fills ja grandets que es troba un gos. Es troba un gos horrible, fastigós, sí, que no fa res, pelut, i ja està. I homosexual. Sí, ja ves. es vol follar tot. A tothom, qualsevol cosa. Tots els homes que troba. Sí. Llavors, això és l'excusa per explicar un protagonista masculí, potser prototípic. Sí. Potser. I la seva reacció davant del fet de que els fills es fan grans i se'n van. Jo el que he trobat en el llibre, en el llenguatge que utilitza el llibre, en la manera com està escrit, és que és molt irònic en la manera com explica la realitat de la família. I passa amb una família americana, d'una estructura normal. El que és molt divertit és la ironia que hi posa ell en les reaccions entre marit i muller, en com passen les coses, amb els fills, com ell veu els fills. Però jo crec que tenim sempre la visió d'ell, de les coses. Els que expliquen la història dels fills són els pares. Sí. Els fills no expliquen mai la història dels fills. I llavors, amb això l'he trobat molt realista, perquè és molt realista. Sent irònic és molt real. I que la gràcia està aquí, no? Que és la realitat vista pels pares i sempre amb una mena de crítica contra la joventut, però vista des de la maduresa aquesta. Clar, que hi ha... No entenen què fan els fills. I els fills fan coses normals. Bueno, fan de fills. Fan de fills, sí, sí. Aquest llibre té dues històries. Una de més llarga. Una de molt llarga, sí, i l'altra que... molt curta. La primera és la que parla del que hem dit de la família, del gos, i el gos es diu Idiota. I la història es diu El meu gos idiota. I la segona és una història molt curta que si no te n'adones quan acabes la primera història pots pensar, que és el que em va passar a mi, que és un apèndix, un epíleg. I no, no té res a veure. No té res a veure. Té una primera part. La història aquesta és una primera part magnífica. Magnífica, un relat molt curt, la primera part d'aquest relat curt és molt bona, i ens l'acaba d'una manera que, si no saps d'on vens, et trenca tot el bon regust que t'ha deixat la història del gos idiota, i al principi d'aquesta història acabes dient, jo. I la meva opinió personal aquí és que no calia publicar la segona història amb la història del gos idiota. Haurem de parlar amb el Josep Cots, editor.